El nostre Carretera i Manta ens trasllada a la ruta dels Penya-segats. A 5 quilòmetres del poble nou de Benitatxell neix un camí a la vora de la mar i a l'abric de les Balmes. Un tresor natural, esculpit pels veïns del poble per a baixar a les pesqueres, empremtes d'una vida de treball que avui recorrem amb els seus protagonistes. Tots els colors de la terra i de l'aigua. Terra calcària i mar de vidre dibuixen un paisatge esguitat de verd. Recorrem la ruta dels Penya-segats abraçant el Puig del Llorençà i la Cala de Morat, una terra vella i dura. Això era un camí que el gastaven per anar a treballar. Veníem a ser ple de garrofes i a cavar soques, a fer-lo fora, i en aquestes fetges d'ara, que és quan allà no es podia treballar tant, es aprofitaven per llaurar-ho i treballar així dalt. Esculpida pel bàtec de les zones i per la mà de l'home. D'ací per cavall, sobretot eren bancalets, en garroferro, el que passa que avui hi ha tota llenya i ja no es veu, però tot eren bancalets. Com a voltes no podies passar, t'agarraven el rabo del macho per no caure i pegaven la volta. I així no llauràvem. En temps difícils, on la natura era la gran mestra i font de riquesa, muntanyes que donaven garrofes, remeis. Escalfa el foc, li se lleva la pell i es posa damunt del gra, i això fa maurar el gra a pressa. Corda per a baixar a les pesqueres. Collíem l'espart per a fer corda. Posaven a secar i després el posaven en remull a la mar. M'abuelo li agradava molt pescar, ell pescava, potser agarrava 4 peixets i tot això, i uns cascaragols, i fèiem una paelleta d'arròs, que era boníssima. I refugi per al descans a les Balmes. Aquesta cova es diu la cova del tio Domingo la Viada. Aquesta cova la va fer mon pare. Així teníem una caixa de madera que ens servia de taula, posaven 2 pedres, ens assentaven per a menjar, ens anaven sobre una pedra, posàvem un sac, una cosa o altra, i així i després la feien altra volta. Sacrificis i esforços fets en un paradís, enclavament encisador, amb coves com la des Arcs, refugis de mariners i llegendes. Començant la ruta tenim una zona on està la falla del Moraig, la famosa falla del Moraig, és una espècie d'espill de falla que està en tràmits de declarar-se monument natural. De vegades, a mitjan ruta, tenim la sensació d'estar a un paradís, no? Jo venia a treballar així i disfrutava. Jo disfrutava de veure això, veure la mar. Veies a voltes barquetes, a voltes veies un barco. I això, per a mi, era una il·lusió grandíssima vindre així. 2 quilòmetres de camí que acaben a la Cala del Llebeig, una platja verge que amaga el llegat d'una vida, per a nosaltres desapareguda. Em pensava que no tornaria i així, i encara torna. Però viva en el seu record.